Bon dia, estem a la llibreria Sinúcia. Jo sóc la Maria Cardona. Yo soy la Alchu, también de Sinusia. I falta aquí la Elena Blanco, que és la tercera llibretera, que avui està currant des de casa. I bueno, farem com una sèrie de recomanacions que ens han demanat les companyes de la Fira Literal, per aquesta Literal d'hivern. Ens hagués agradat poder fer la fira com altres anys. Nosaltres anem a poquetes fires, però aquesta és una que ens agrada molt i bueno, malauradament doncs, enguany s'ha hagut de transformar una miqueta, però bueno, seguim endavant. Agraïm a la gent de la Literal que hagin volgut continuar endavant, tot i així, i res, comencem a fer aquestes recomanacions que fem des de la llibreria Sinúcia. Van a ser distintas librerías las que durante todos estos días van a estar haciendo una apuesta de socializar, por un lado, lecturas, recomendaciones de editoriales que forman el fondo de nuestras librerías y evidentemente la apuesta de la Literal cada año, así que esperamos que os gusten. Yo os dejo con Avi, que arranca con sus recomendaciones libreras y nada, ahí que vamos, retomo en un ratito. Perfecte. Vale, a veure, la col·loco això una mica. Doncs, bueno, hem estat mirant una miqueta i no volíem allargar-nos molt, així que hem fet com una tria tampoc molt extensa. I em feia il·lusió començar com aquesta selecció amb una bomba en l'interior d'Orsini Press, que el llibre està escrit per Autumn Christian. I per què he triat aquest llibre? Doncs per començar perquè jo admiro moltíssim i agraeixo moltíssim a les editorials que ens treuen a totes de la nostra zona de confort lectora. Jo soc bastant quadriculada en quant a gèneres literaris i llegeixo poca narrativa i dins de la narrativa soc bastant conservadora. Aleshores, doncs gràcies a Orsini Press, precisament a una fira literal, vaig descobrir el que era la literatura, el bizarro, que li diuen. Què és el bizarro? Doncs és un gènere una mica difícil d'explicar, segurament ells ho explicarien millor a les seves xarxes. És una combinació com d'elements de diferents gèneres. Hi ha molt d'humor, hi ha literatura eròtica, hay monstruos y seres extraños, hi ha una mica de fantasia. Per mi, més que bizarro, és un gènere what the fuck. Tota l'estona és un what the fuck. I aquesta novel·la en concret la trobo superinteressant, em va agradar moltíssim, me la vaig llegir en 2 dies. Es diu Una bomba en mi interior perquè literalment hi ha una protagonista, una noia, una adolescent, quan comença la novel·la, que es diu Beverly Sykes, no sé com es diu exactament, no sé com es pronuncia, que cada vegada que té relacions sexuals i té un orgasme, literalment hi ha alguna que està allà al seu interior. I no és només aquesta idea d'algo que està allà a dins quan té l'orgasme, sinó que mitjançant aquestes relacions sexuals i aquest orgasme explosiu, doncs ella descobreix que té un do per canviar la vida dels altres i decideix dedicar la seva vida a utilitzar aquest do. Una cosa que crec que és guai des del punt de vista potser feminista d'aquesta novel·la és que per mi és una novel·la que parla molt de guanyar sobirania sobre els nostres cossos, sobirania de la nostra vida sexual, sempre amb un to d'humor que crec que és guai, no? Perquè potser des dels feminismes estem molt acostumades a parlar d'aquests temes, però sempre des d'un marc més teòric i potser massa seriós, i per mi aquesta novel·la demostra que es pot parlar d'aquests temes des d'altres punts de vista. La primera part de la novel·la, de fet, jo crec que hauria de ser lectura recomanada als instituts, perquè és veritat que parla de sexe, però durant tota l'estona parla de manera super poc forçada de temes com el consentiment a l'hora de tenir relacions sexuals. Hi ha una conversa meravellosa entre una mare, la mare de la protagonista i la protagonista, on parlen d'utilitzar mètodes anticonceptius, de les ETS, etc. I jo crec que són temes que això, no? Que està bé que es tractin de manera oberta i amb aquest sentit de l'humor i a més amb un context d'una història que és bastant divertit. I Una bomba en mi interior, literal, us la recomano. Després volia recomanar també, un moment que tinc aquí els meus apunts, novel·lón.
Hi ha una novel·la argentina que Argentina ho ha petat molt a tota Latinoamèrica, de fet, que és perquè volvies cada verano a Argentina, la va editar Madreselva, és de Belén López Peiró. A l'estat espanyol l'ha editat en castellà Les Afueras i després Les amigues de Polen l'han traduït al català amb aquest Perquè tornaves cada estiu. Jo crec que és una de les... A més, és una novel·leta molt curta i és increïble, amb tan poques pàgines, tot el que explica i com ho explica. És una novel·la que parla d'abusos sexuals en l'entorn familiar i per mi una cosa positiva, bueno, té moltes coses positives dins de que és una temàtica bastant dura. Segurament la principal sigui que s'escapa molt d'aquest tipus de relats que hem vist altres vegades a la literatura, on hi ha el personatge agressor molt estereotipat, el personatge víctima, la dona víctima molt estereotipada, i són com casos que pareix que estan succeint fora d'algun context, no? que pareix que surgen de la nada. I la gràcia d'aquesta novel·la és que és una novel·la coral, parlen molts personatges, parla la noia que ha estat agredida, parla la seva parella, parla la seva mare, parla la filla de l'agressor, la dona de l'agressor, diguéssim que és una mica com parla del que al final és un trauma col·lectiu, perquè quan hi ha una agressió a l'entorn familiar, més enllà del trauma que suposa per la dona que ha estat agredida, que no és poc, hi ha tot un trauma, hi ha tota una història familiar molt difícil de superar i de sobreviure. Jo crec que és una novel·la que parla sobretot de silencis, del silenci de la víctima fins que finalment pren la paraula i vol denunciar, silenci de les persones que coneixen la història i decideixen callar, persones que coneixen la història i no saben elles mateixes ni com entomar la situació, i és un relat que en realitat és bastant fidel al que expliquen les dones que han estat víctimes d'agressions sexuals en l'entorn familiar. I després, a part d'aquesta narrativa polifònica coral, que crec que és molt interessant, hi ha tota l'altra part, o sigui, el relat es va intercalant amb actes judicials, amb testimonis familiars que van al jutjat a donar testimoni del que saben al respecte del cas, i aquí el que trobem és el llenguatge administratiu, com un jutge, com un policia que pren declaració, demostren la manca d'empatia des del llenguatge fins a les preguntes que fan, demostren com de poc està preparat el sistema legal, el sistema judicial per entomar de manera empàtica aquest tipus de situacions. És una novel·la que encara que sembli molt dura, té un punt d'esperança, sobretot el moment en el que la dona que ha estat agredida decideix parlar i decideix empoderar-se, i bueno, jo crec que és una de les novel·les que més m'ha colpit enguany i la recomano moltíssim. Especialment crec que les compis feministes totes l'hauríem de llegir. Bueno, després vull parlar i vull recomanar que he recomanat molt a Sinúcia, las socias y la comunidad lectora de la llibreria ho sap, he sido muy pesada con este libro. És el No diguis res, de Patrick Radden Keefe, d'Edicions del Periscopi. Quan la gent ve a la llibreria els dic, aquest és el llibre de l'any. No és talment narrativa, però en realitat es llegeix com si fos narrativa. El que ha fet aquí el periodista ha sigut una feina brutalíssima de documentació. Ha estat escrivint el llibre durant 4 anys. Bona part del que hi ha al llibre surt de l'anomenat projecte Belfast, que és un projecte que es va dedicar a fer al Boston College, que durant molts anys van estar recopilant testimonis d'exmilitants de l'IRA, de simpatitzants de l'IRA, de víctimes d'atemptats, de persones unionistes, de població catòlica, tot això amb la promesa de que totes aquestes gravacions que podien incriminar gent no sortirien a la llum fins que tots estiguessin morts i que per tant no poguessin haver-hi conseqüències legals. La policia britànica va intervindre, va requisar aquests testimonis i això ha tingut conseqüències legals per a algunes persones. La cosa és que l'escriptor, el periodista que escriu això, ha tingut accés, va tenir accés, algunes d'aquestes gravacions ja no existeixen, a tot aquest
corpus brutal de testimonis i de memòries, i amb això va escriure aquest llibre, que jo crec que és imprescindible per qualsevol persona interessada en moviments, primer en història recent europea, després en la història de l'Ulster, en la història dels Travels, també en història britànica, perquè el moment en el que apareix en escena la Margaret Thatcher crec que també és un dels puntals del llibre. I per mi una de les gràcies que té aquest llibre, a mi el conflicte de l'Ulster i els Travels m'ha interessat molt sempre, he llegit molt, no havia trobat mai un llibre tan complet i que fos capaç de donar una visió tan completa i tan poc esbiaixada d'alguns dels personatges principals, no? Com el Brendan Hughes, Gerry Adams, els paramilitars britànics, els militants de l'IRA que es van empenedir, els que no, vull dir, es fa un retrat, jo crec, com molt profund, mostrant les contradiccions de tots ells i el que també em sorprèn és que amb tota aquesta bestialitat de dades històriques i de memòries s'ha fet un relat que es llegeix com si fos una novel·la negra trepidant. De fet, jo me'l vaig llegir en 2 dies, no conec ningú de la comunitat lectora de Sinúcia que s'hagi emportat el llibre i no estigui absolutament entusiasmat, així que moltes gràcies Periscopi perquè ha sigut un superplaer llegir això. I després, i ara us donaré pas quan acabi amb l'Alzira, volia parlar, un moment que tinc aquí, això, els meus apunts, volia parlar d'un llibre, La casa de Mango Street, que em fa molta il·lu perquè jo me'l vaig llegir quan era més joveneta, en anglès, el llibre està escrit en anglès originalment, és de Sandra Cisneros, l'edita l'Altra Editorial. És una novel·la, en principi l'hem col·locat a Sinúcia a la secció de literatura juvenil, però en realitat jo crec que persones adultes el gaudiran. Jo ara l'estic rellegint i l'estic gaudint igual que quan era joveneta. Explicar que la Sandra Cisneros és una de les autores xicanes més importants de la literatura xicana, i aquest llibre en concret és un clàssic de la narrativa xicana. Narra la història d'un adolescent, l'Esperanza, que ella i la seva família, són família migrant superpobres, es muden al barri Bucktown, que és un barri hispà a la perifèria de Chicago, i bàsicament, com dic, el relat original està escrit en anglès però està plegat de paraules Tex-Mex, i és el relat d'una noia que va descobrint el món i en principi toca temes que podrien ser molt naïfs, no? Aquesta necessitat de tenir la millor amiga, els primers petons amb els nois, els piques amb els nois del barri, les picabaralles amb la mare, amb els veïns, però de tant en tant es van filtrant en aquests petits capítols, són capítols bastant curtets, es van filtrant com històries bastant més bèsties, no? Com seria el racisme que ella i la seva família, per ser d'origen mexicà, pateixen, el tema del llenguatge, de com canvia el llenguatge d'una generació a una altra, les generacions que ja incorporen l'anglès com a llengua nativa, diferenciant-ho molt dels que tenen aquest problema per fer-se seu l'anglès i continuen encara utilitzant moltes paraules en espanyol i les dificultats que això els hi comporta als Estats Units, aquesta mescla de cultures, de la cultura dels Estats Units i de la cultura mexicana que molts arrosseguen. Després també, evidentment, parla de les primeres feines que té aquesta noia quan surt al món, parla una cosa que en el seu moment em va agradar molt i ara rellegint m'he tornat a trobar la tieta de la protagonista de l'Esperanza, que és una dona que constantment le insisteix para que lea, que escriba i així podrà ser libre, no? Li va repetint això constantment i diguéssim que jo crec que aquesta novel·la està una mica dedicada a aquesta tieta que constantment li deia això. Hi ha un moment
tendre i una mica trist, crec que no és cap spoiler, on li pregunten a la protagonista quin és el seu somni, quin és el seu desig. Ella no ho diu en veu alta, el seu desig evidentment és fugir d'un barri que és molt pobre i on té aquest estigma de barri hispà, i acaba fugint, no? A la biografia que hi ha al principi, la Sandra Cisneros va acabar fugint d'aquest barri, però amb el temps pues, va acabant tornant i va acabar com una mica abraçant pues, aquesta part del que ella és, no? La seva cultura hispana i tota la tradició que arrossega i que és la seva, i crec que aquest punt és bastant bonic. I amb això pues, us deixo ja, si us sembla, amb la meva companya Alcira, que us recomanarà també altres cosetes. Nada, como veis aquí venimos a hablar de nuestros libros. Y es cierto que nos falta Elena, no vamos a dejar ahí de nombrarla porque realmente es como un trío curioso el que armamos. Elena es como nuestra musa de infantil y juvenil de álbum ilustrado, con lo cual vais a ver tanto en las recomendaciones de Ivy, que os recomendaba narrativa, ese toque también con lo juvenil, y también en mi selección vamos a tratar de trasladar un poco aquí a Elena. Bueno, empiezo. Por un lado, si tuviera que cerrar los ojos y deciros qué catálogo ha sido para mí un antes y un después, voy a nombrar algunas de las editoriales que para mí son como el bombón de mi antes y después, fundamentalmente porque no han dejado nunca de generar una pregunta pragmática para intervenir a nivel práctico en nuestras ciudades, en nuestros barrios, para básicamente generar como procesos de politización desde lecturas que básicamente salpican, ¿no? Salpican en la praxis. Por un lado me encantaría, voy a hacerlas por orden alfabético, recomendar a Antipersona. Os invito a que trastéis básicamente el catálogo. Vamos a hablar solo de uno de sus libros, pero es una riqueza. Es verdad que de las editoriales que vamos a hablar ahora hay algunas de más largo recorrido y otras de menos años, pero sin duda todas brutales para explorar. Después seguiría yo también nombrando una editorial que para nosotras, bueno, el fondo está por aquí por Sinusia, que es Ediciones del Oriente y del Mediterráneo. Creemos que es una editorial que, como tiene tanto fondo, nunca acaba, nunca acaba. Siempre os encontraréis una sorpresa más en esa casi tarea espigadora de recoger desde distintos campos, ¿no? Desde la parte más de la poesía a procesos de autoorganización, a partes históricas. Nada, brutal. Ediciones de Oriente y Mediterráneo. Si seguiríamos, nos detendríamos ahora también en una recomendación que os haremos de las amigas de Polen Edicions, que las tenemos aquí cerquita ahora, que son vecinas del Vallès. Vamos a seguir con otras que sentimos hermanas absolutas y que han sido siempre fuente de inspiración, que son las compañeras de Traficantes de Sueños. Vamos a estar hablando de uno de sus libros que acaba de salir, de hecho, que son novedades. Seguiremos con Tigre de Papel, que son también cercanas, amigas, fuente de sorpresa en cada una de sus novedades. Estaremos hablando justo de una de sus últimas publicaciones que están aquí, al ladito de donde trabajamos cada día. Y por último, creo que cierro los ojos, sí, me voy básicamente a otras compis del metal, que son las compañeras de Virus, con quienes estrechamente siempre intentamos ahí trasladar debates y trasladar discusiones, o sea que todas ellas, bienvenidas así a nuestra mesa de recomendaciones para esta literal de invierno. Decía aquí vamos a empezar como por orden alfabético, con lo cual la A de Antipersona está por aquí. Entre el deber y el motín, de Marcus Rediker, seguramente conocéis algunos de sus libros, junto con Peter Lindebach, ¿no? Si tuviéramos que nombrar por qué Entre el deber y el motín de Antipersona, diríamos básicamente porque es la historia del Atlántico, de ese Atlántico lleno de, por un lado, de un intento de sometimiento, pero también por un lado fuerte de autoorganización en los barcos, ¿no? Es una historia básicamente de la marinería, de esas formas de intento de disciplinamiento del trabajo de mano de obra de los marineros, del trabajo duro al que eran sometidos durante meses en los barcos, también historias básicamente de la esclavitud, de la piratería y también a la vez, y como siempre para nosotras es fundamental, por un lado un trabajo de registro de
de lo que ha intentado desde sus orígenes el capitalismo, pero también una historia que básicamente siga generando como semilla autoorganizativa, con lo cual es una historia de motines, de desobediencia, de solidaridad y de apoyo mutuo. Nada, entre el deber y el motín, una de nuestras primeras recomendaciones. Vamos a seguir con la mano de las compañeras de Ediciones del Oriente y del Mediterráneo. Escucharéis ruiditos por ahí de fondo porque estamos en el Ateneu Candela. La librería Sinusia está en Tarrasa, en el Ateneu Candela de Tarrasa, y abajo también están trabajando en la parte de restauración que tiene el proyecto, que es la cafetería del Candela. Nada, que casi que estaréis ahí escuchando platos y esas cosas. Nada, sigo, no me entretengo. Ediciones del Oriente y del Mediterráneo, Las Señoras de la Fresa. Os decíamos que el catálogo de Ediciones de Oriente y Mediterráneo es amplio, inacabable. Os traemos este libro básicamente porque queremos, y si hacemos sororidad, justamente es con este tipo de luchas y con este tipo de visibilizaciones, que son la lucha de las trabajadoras de la fresa en la provincia de Huelva. Creemos que es una agenda que el feminismo tiene que poner en el centro. La Kadia o Sadia Ara, profesora de Geografía Social, profesora de Migraciones, conversa con diversas trabajadoras de la fresa y también con responsables del programa de migración que lleva adelante España y Marruecos. Es un libro que recomendamos ampliamente, básicamente por un lado para poder seguir hablando del derecho a la movilidad frente a las políticas migratorias europeas. Necesitamos seguir hablando de esto, del derecho a la movilidad de todas, a la libre circulación y a la modulación violenta que hacen las políticas migratorias europeas, y también básicamente, y coligado al anterior, a los procesos de autoorganización y lucha. Creen que traen mano de obra para trabajar en el campo, y seguimos constatando una y otra vez históricamente que las que nos movemos de un sitio a otro tenemos capacidad de agencia, tenemos protagonismo y poderío para generar procesos de autoorganización. También aquí vamos a encontrar fuerza para continuar, ¿no?, el combate. Seguimos por orden alfabético, con lo cual nos vamos a ir a las compañeras de Polen Ediciones, un libro que la vamos a besar mucho. La Viagril, la abuela Grillo, como le digo yo a mi hija Mati, a Matilda, es brutal. Está escrito en 4 lenguas, ¿sí? Quechua, castellano, catalán y guaraní. Yo no diría mucho más que lo leáis. No diría mucho más que os dejéis llevar por la abuela Grillo y que caiga el agua, que cuando caiga el agua sepamos dónde está el mal, quiénes son los enemigos y quiénes estamos de este lado del río para generar procesos como los que se han generado en Bolivia por la lucha, por la defensa del agua como bien común. Narrarle este tipo de historias a nuestras hijas, hijes, no hay mucho más que decir, ¿verdad? Narrar este tipo de historias es lo que hace un plus para las generaciones que vienen y que ya están. Gracias, compañeras de Polen, por pensar y mirar al sur. Y nada, sigo. Sigo por aquí, que dijimos que era el orden alfabético. Así que yo creo que por orden alfabético me tocan las compis de Tigre de Papel, que os estáis currando ahí pedazo de fira literal. Las maternidades en vaga. ¿Qué diríamos? De Jenny Brown, por un lado, que qué osada seguir poniendo este tema en el centro, la agenda feminista. Ya lo decía Federici, ya lo decía. Nosotras somos federichistas, con lo cual, cuando vimos que aquí había un prólogo de Silvia, decíamos, claro que sí, normal, que sí, que hay que leer Maternidades en vaga. Necesitamos hablar de ese intento histórico desde el surgimiento del capitalismo, del intento del disciplinamiento del cuerpo de las mujeres, de su necesidad continua de controlar, ¿no?, la reproducción, porque básicamente controlar la reproducción es controlar en el fondo una forma organizativa de la fuerza de trabajo. Nos quieren en casa y en soledad, y es un libro que plantea que la única forma de pelear por los derechos reproductivos es juntas, ¿no? Es juntas, y creo que hay una agenda bestia puesta en estos temas. Derecho al aborto, que están las compis del sur peleándolo con un pañuelazo verde que andará por ahí. Así que Maternidades en vaga, gracias Tigre de Papel por seguir trayendo este tipo de literatura a nuestras librerías. Sigo por aquí con las
compis de Traficantes de Sueños. Le vamos a poner por aquí también a las compis de Consoni. Vamos a hablar de este, porque acaba de salir, pero vamos a hablar en realidad de Bell Hooks y de esas, digamos, de ese feminismo de los márgenes que desde hace ya décadas nos viene salpicando de saberes, salpicando de preguntas, de olfatos, de por dónde, de cómo, de qué, ¿no? De que hay que preguntarnos juntas y cuál es, diríamos, esa intuición respecto a un feminismo que queremos que sea un movimiento de masas. Un feminismo que plantee una agenda como para justamente sea un movimiento de masas, tiene que ser un feminismo que mira los márgenes están en el mapa y los márgenes tienen mucho más que enseñar. Por eso, en ese sentido, pedirle al feminismo blanco, pedirle al feminismo de clase media que hurgue y que pregunte y que lea, porque será un feminismo de masas si básicamente somos capaces de generar y de reconocer que dentro del movimiento de las mujeres también hay jerarquizaciones y también toca interrogarnos juntas para poder avanzar, ¿no? Para poder avanzar juntas, confrontando el capital, pero también constatando que hay mucho para trabajar hacia adentro. No me enrollo mucho más, de hecho, me queda un libro. Ya me siento que enrollo, ya Bell Hooks la soltaba así como rápidamente para no soltaros mucho más rollaco y me quedo aquí con las compañeras de Virus, una vez más, haciendo este cierre. Con un clásico, ¿no? Conocéis a Carpolangi, La Gran Transformación, nos parecía importante en estos momentos, y ahí sí que nos ponemos serias, de avanzada del fascismo, coligar el fascismo básicamente con las estructuras económicas, coligar el fascismo con esa ortodoxia, diríamos, de ortodoxia económica liberal. Solo desmontando el liberalismo vamos a desmontar los fascismos, solo teniendo en cuenta que son las instituciones de la sociedad de mercado las que traen nuevamente ese revival histórico de los fascismos, vamos a poder ir juntas a combatir básicamente desde frentes de gobierno popular, de autogobierno. Si contra algo batalla el capital es con toda forma de autogobierno y por el común, con lo cual nosotras nos quedamos con todos estos libros que no dejan de ser caja de herramientas para seguir haciendo intervención en nuestras prácticas, en nuestros territorios y nada, que un gustazo participar una vez más de la Fira Literal. Nos quedamos aquí con las compis Rente Davy, que vamos a... Pañuelazo con las compis del sur, que ahí que seguimos, ¿no? Sí, i res, moltes gràcies i que vagi bé la fira. Tal cual, nos veremos por ahí, seguramente pediremos esos permisos para escaparnos a ver alguna de las actividades presenciales que planteáis. Adeu.